Benvinguts i benvingudes a aquests videotutorials express per a la realització d'activitats en la plataforma Moodle. L'activitat que vos anem a explicar avui és com realitzar o com afegir una tasca. Com ja sabeu, heu de tindre un curs creat que s'ha explicat en altres videotutorials i el primer que hem de fer quan tenim el curs creat és activar la pestanya d'activar edició. Si activem l'edició se'ns obren així unes opcions de configuració que són les que ens permeten afegir tot tipus de recursos. En aquest cas, afegir una activitat i l'activitat serà una tasca. Afegim la tasca, simplement hem de posar el nom de la tasca de prova en aquest cas, una xicoteta descripció en la que posarem aquelles coses que volem aconseguir amb la tasca. I una pestanya important que hem de tindre en compte és la de mostra la descripció a la pàgina del curs, per a que aquesta descripció aparega en el curs. Si volem afegir alguna imatge, tenim així un editor HTML en el que podem afegir tot tipus de fitxers. En aquest cas anem a afegir una imatge, navegar per repositoris, penjar un fitxer si volem anar al nostre ordinador, fitxers recents que tinguem així en l'ordinador, posarem una imatge concreta, la que siga, i una xicoteta descripció. Posem el tamany de la imatge i ja tindríem la imatge afegida. Si volem incloure qualsevol altre tipus de fitxers, tenim així un editor per a afegir fitxers, igual que les coses que el que hem vist abans, i així tenim la disponibilitat del curs. Si habilitem, vegeu que es queda obert el plaç. Si deshabilitem, tindríem la tasca disponible tot el temps que desitgem. El tipus de tramesa, el text en línia és que l'alumnat pugui escriure en la plataforma Moodle i una tramesa de fitxers que pugen les activitats des del seu ordinador. En aquest cas anem a deixar les dues activades per a que vegeu quin tipus de tasques són les que hi ha per a poder afegir. Així hi ha molts paràmetres que vosaltres mateixa podeu anar comprovant i podeu anar veient, i el que ens interessaria d'alguna manera, per dir-ho així, és el de la qualificació. Punxaríem qualificació, puntuació màxima 10, qualificació per aprovar 5. Guarda els camps i tornaria al curs. Ja tenim l'activitat creada. Anem a veure exactament quin tipus de prova i com seria la prova. Punxem amunt de tasca de prova i me'n vinc a visualitzar totes les trameses. Si tinguera alguna tramesa així d'algun alumnat, d'algun alumne ho veuria així, en aquest cas no hi ha ninguna tramesa, i si vull veure com és la prova exactament, puc convertir el rol meu en el d'alumne per a veure com ho veuria l'estudiant. Si punxem tasca de prova, hi haurà una opció d'afegir una tramesa i així, com vegeu, estan les dues opcions que havíem activat, text en línia i tramesa de fitxers. Per a que l'activitat siga correcta, ha de tindre text en línia i una tramesa de fitxers per a que la doni com a vàlida. Fins així l'explicació de l'activitat. Ens veurem en altres videotutorials.